Les orenetes són ocells gregaris i viuen en manada. Tenen el dors de color blau, negrós, amb irisacions. Gola i front vermellosos, collar blau negrós i ventre blanc o ataronjat. Cua molt forcada, molt llarga i filiforme. Menja insectes capturats en ple vol. Niu de fang i trossets de palla i recobert amb plomes. La femella pon 4 o 5 ous i els incuba 15 dies. La dita popular, una oreneta no fa estiu, vol dir que l'arribada de les orenetes no és fins a mitjans o finals d'abril, encara que en pots veure arribar alguna abans. Cada any tornen al mateix niu. Cap a finals d'estiu, moltes orenetes es reuneixen en un mateix indret per emigrar juntes cap a l'Àfrica on passaran l'hivern.